Vosaltres, gràcies per venir aquí, per participar a la coordinadora d'avui, ser la seu per aquesta jornada d'entitats i la nostra societat. Sense res més, només dir-vos gràcies i també... Tenim, ja sigui des de les organitzacions, des de les xarxes, des de les administracions públiques, amb els diferents... ...aquesta situació i també segons l'OIT... I aquesta és una realitat. De fet, hi ha 214 milions de persones actualment que, tot i tenir una feina, actives a Catalunya, que compleixen uns criteris a nivell social, a nivell ambiental, on podem consumir. Des d'on parlo, no? És l'organisme de la Generalitat. Acabat, no? El pla director 19-22, des de l'inici de la...